deia fa pocs dies el president aragonès que el cotxe elèctric és una part important del futur del nostre país. Avui ho subscrivim i, evidentment, recolzem aquesta idea del president. Aquest també és un dels encàrrecs que ens ha fet en aquesta conselleria, en aquest departament, i per tant estem disposats a treballar amb el conjunt del sector, però especialment amb SEAT, que és un soci estratègic d'aquest govern. Estem en un procés, en un moment, aquesta legislatura, aquests 4 anys que ens venen per davant, en què s'haurà de concretar tot allò que ja s'ha anat dissenyant i dibuixant amb els Next Generations. Aquest procés de transformació industrial, el de l'automoció, és un dels més importants i en aquest sentit, insisteixo, SEAT no només és un actiu des d'un punt de vista empresarial i des d'un punt de vista del món del treball, sinó també un aliat en aquest procés de transformació.